Des de sempre, les persones hem estat envoltats de contaminació. L'únic que hem sabut fer ha estat adaptar-nos en lloc de canviar-ho, però mai és massa tard per intentar revertir la situació. Però realment, si ens parem a pensar, què entenem per contaminació? Segons la RAE, contaminar vol dir alterar perjudicialment el medi i a les persones mitjançant agents químics i físics. Les persones som les principals culpables de l'augment de la contaminació i, si volguéssim, també podríem erradicar-la. I com l'alimentem? Ho fem de manera inconscient, tirant una llauna de refresc al terra, abusant de l'ús dels cotxes, utilitzant pesticides, malbaratant l'aigua. Són accions que realitzem contínuament que afecten al medi que ens envolta, però al mateix temps també a nosaltres. Som conscients de que ens estem matant amb les accions que realitzem? Si canviem les nostres accions, deixarem de fer malbé el planeta i a nosaltres mateixos. Com podem parar-ho? Canviant els diferents actes que estem acostumats a realitzar amb accions tan simples com reciclant, replantant arbres, conscienciant els més joves i protegint les espècies. I tu, com vols acabar?